Sempre havia dit que no tornaria a Arreu. I que si algun dia hi tornava seria per reconstruir. No per mirar com tot ha caigut i s'ha continuat deteriorant. Més de 20 anys des que vaig marxar. No sé com estarà el poble avui, però l'Eloi ja està reconstruint. Això em fa pensar que serà la tercera vegada que Arreu es reconstrueix. Era una nit d'hivern de 1803 quan aquella gegantesca llau es va precipitar sobre el poble, esclafant-lo completament. 10 cases van quedar completament enderrocades i 17 persones hi van perdre la vida. Tan sols l'ermita de la Mare de Déu de les Neus se'n va salvar del desastre. Amb el temps, els supervivents van edificar un nou Arreu, a recer dels desprendiments de la neu i en el lloc que ocupa actualment. Havien passat més de 100 anys dels fets de la llau i eren les primeries dels anys 50 quan Maria Pomé i Maria Cortinat van arribar al nou poble d'Arreu. Eren joves i feia poc que s'havien casat amb els hereus de Casa Nadal i Casa Joan. Aleshores, era un costum que d'un poble a l'altre se casaven les persones. Era de la manera que mos coneixíem la joventut, que anàvem a ballar per la festa major d'un poble a l'altre. Anàvem a la jornal, a entrecavar, a lligar, a rasclar, el que fos, també ens vam conèixer en Zorens. El que feien en aquell temps eren les famílies que ja buscaven la dona pel fill. I va ser això. Mira, la família me van acceptar molt bé i, ens vam entendre i vam vindre aquí. I vaig parir el fill jo allí, a les cases d'Arreu. El meu pare sí va néixer en el poble d'Arreu, però jo no, jo vaig néixer a Barcelona l'any 1935. I l'any 1946 el meu pare, com l'hereu de la casa, va decidir pujar-se'n aquí dalt amb la família. I així ens van ser, la meva mare, la meva germana i jo, i ell, cap a Arreu. I va ser així com en plena postguerra el poble es va tornar a repoblar. Aleshores, Arreu tenia 7 cases obertes i hi vivien unes 30 persones. Els pobles tots eren del mateix estil que hi havia Son també. I Arreu era un poble molt unit, molt guapo, perquè tothom col·laboràvem amb tot. El meu marit feia quasi d'infermer pel poble. S'entenia bé amb les dones, s'entenia bé amb els homes. A Maria Nadal, les vegades que li havia de punxar perquè agafava pulmonies, i ell era el que havia d'acudir amb tothom, perquè s'entenia bé, perquè havia tingut un oncle, que és de Toneló, que també era curandero, que diuen en aquell temps. I ell se va practicar molt amb aquell home, que era el seu padrí, que eren de família. Jo de petit tenia les mans plenes de berrugues. I me'l va veure i em diu, has d'agafar un llimac blanc d'aquests de l'hort, diu, i el claves, te suques la berruga. Diu, i després el claves amb una punxa d'aquestes de barroler. Diu, i tu vas mirant el llimac si se seca. Diu, tal com se seca el llimac, se seca la berruga.
Visquíem del bestiar. Sí, teníem cabres, teníem ovelles, vaques, èquies, sí, i d'això visquíem. Després ens vam girar més amb vaques perquè l'èqua només fa una cria i les vaques venien les vidells i venien. Era tot bastant pesat perquè s'havia de baixar la llet a baix al pont amb l'animal, que passava el camió que la recollia d'aquí d'Esterri. Hi havia hagut hiverns que havia caigut moltíssima neu, que no podíem baixar ni amb l'animal, ni amb l'èqua. I llavors teníem que baixar els bidons a baix al pont que els replegués el camió, lligats amb una corda, igual com si arrastréssim un jabalí. Sempre anàvem de camí perquè quan anàvem del poble a les bordes, que en dèiem d'Arreu a Arreu de Damunt i d'Arreu de Damunt a Arreu de Davall. Aquell era el nostre trajecte. I si no, doncs cap a buscar el pa al pont i el que fos. O la gent s'ajudava, qualsevol cosa. Jo me'n recordo de matar els tocinos, que allò era una festa, allò m'agradava. En l'època de matar els tocinos, mare de Déu, no major part de temps sense llum. Havia caigut un pal perquè anés i no sé què, jugar a cartes la gent a casa nostra, fer vi cremat. Hòstia, que la meva mare fer mitja, fem les llarcers, les mitjons. Mireu. Els homes, bé, perquè marxaven al dematí, s'aixecaven, s'emplenaven la bota del vi, se la ficaven a l'espatlla i cap a dalt les bordes. Però les dones érem les que havíem de portar el menjar. Les dones, mira, ja sabíem el que ens tocava. Tot el que fos de pagès. Si no, d'allà i llaurar, que saps el que vull dir, llaurar, això no. Però el de més sí. I me tocava massa coses. En bons anys, jo, que allà baix a Barcelona anava al col·legi encara, arribant aquí, pues, anar al col·legi, a Arreu no hi havia professor, teníem que anar o a Gil o a Borén, i va ser una experiència bastant dura. El que més por tenim amb els anys, que l'únic que pedregàvem a la Guàrdia Civil. Quan veies les picoletes, dius, tots cap allà, pedrades avall, a veure si tornaven a marxar. Sí, sí. Doncs amb coses així te diverties. No hi havia cap divertició, llavors. Gràcies de cuidar el bestiar i anar fent. Hi havia cap gaire a fora algun dia per la festa major. I el músic era nazi. Sou bastant cas bonic, Va venir un músic i li vaig comprar tots els trastes. I llavors me va passar a enterrar d'aprendre de músic. Sí, havia anat tot el carro, sí. Llavors que estava muntat tot el poble. Sí, hi havia anat placeta a la Pariaum i ballaven allí. Sí. El vent d'unos ojos negros, després Adelita, i després hem tocat d'altres peces que hi havia. Reloj, no marques les hores, i Clavelito també. I bueno, teníem molta il·lusió amb la carretera. I tanta il·lusió que jo he somiat molts cops amb la carretera, que baixaven els cotxes d'Arreu i que pujaven, i toca't els nassos, només era somiar. De tota manera, estàvem molt bé i érem feliços, estàvem bé allà a Arreu. Però el temps passava i Arreu, a finals dels anys 70, encara no tenia carretera. Els seus veïns havien de continuar pujant i baixant la càrrega pel mateix camí de sempre. Tothom tenia l'aspiració dels vells, un tros de carretera, un tros de pista per pujar, un jeep, en fi, un carro, el que fos. Jo vaig sentir que es faria la carretera també en aquell temps, es faria. Però es veu que hi va haver-hi uns quants inconvenients per part del poble, que si un li agafaven tot i li tallaven,
que si l'altre per un trosset que me n'agafa no val la pena, i es veu que la cosa també, uns per als altres, la cosa no va tirar endavant. Perquè se podia fer per molts altres puestos. Ell donava la Bolívia, la carretera, com tothom d'arreu. Tan tontos no en som, en aquesta casa. El que passa que els enfocàvem a menys dany. Quan se va fer els dipòsits de Borem, ja Armengol de Sorpe, que llavors portava això, va dir, allí era l'hora que ells s'havien de posar en raó, perquè igualment li agafaven finques nostres i els ho donava amb tranquil·litat. Mira, si agafeu per allí, jo no m'importa. I ell obrava bé, perquè igualment era perjudicat, però diu, quan menys que hi hagi la carretera, ja que l'únic poble que no n'hi ha, que facin carretera. I ho podien fer, només tornaven la culpa que hi havia de fer un pont. Però aquell pont, el riu està baix, aquell pont era així. Amb 4 xavos passaven el pont. I no els hi va donar gana mai. Allò no van voler acceptar mai. Eren 2 quilòmetres i totalment pla. I tants entrebancs i desavenències per fer la carretera que va arribar un moment en què es van començar a perdre les amistats i a crear greus conflictes entre les famílies. Veies que teníem males cares, perquè esclar, no ho sé, vull dir, també tens la teua manera de procedir, de dir, ara perquè no ho has volgut, hem de patir. Diguem, aquella gentota d'aquella borda, hem sentit moltes coses contra nosaltres. La gent hi va i d'altres te porten la notícia. I a vegades això produís malestar a la persona, perquè penses, per què dolent? I bueno, en zones tot eren líos, el que passava pels pobles. Llavors l'un no se podia veure amb l'altre. I allò, si ben bé ho mires, era un mal viure. Perquè, bueno, esclar, ens necessitàvem tots, perquè eren 7 cases. Però, digues, ara, si passa alguna cosa, com ho farem? I el que vam sofrir nosaltres per la carretera és millor que no se sàpiga, però perquè tampoc sabem el que va ser, que aquí ens van posar foc. Ja ho he sentit a dir. No són coses molt greus, aquelles. Aquelles no s'obliden mai més. El que va passar a aquesta persona i el companyant que tenia, i aquest, no sé si ja ho van passar, però molt negre, anaven per nosaltres, no ens volien cremar. I aquí ja cremava, ja I van aprofitar que estàvem jo a la festa major d'Escalarra i ells estaven dormint i van pujar i van fotre foc a tot. Tot Déu se va posar en marxa. Al veure una festa major, allò ja es havia cremat. I a més, tractant-se pagesos, és incapaç de fer una obra d'aquestes. Mai s'ha pogut saber qui ho va fer. La culpa me la vaig emportar jo. Jo, com em vaig ocupar, m'explicaven sempre aquestes històries i sempre em venien amb aquests romanços. I jo el que no m'interessava era això, el que m'interessava era carretera i que Joan d'Arre ho deixés passar. I no li va donar la gana. No li va donar la gana. Avui estan d'acord. Ara ja ha passat la bromada. Ara ja ha passat. Llavors era el moment d'aprofitar-ho, perquè les cases encara estaven més o menys bé, que es podies mantenir, però ara les cases aquelles estan totes a punt de caure. I entre això, que ell no va poder deixar passar, i l'alcalde de turno que en aquell moment no li va donar la gana de fer res. Jo no sé com no vaig parar boja en aquells moments, perquè he trobat en el que he visuat a replegar tot allò, i per una envídia que si haguessin parlat com a persones, les coses s'arreglen. No sé si ho devem tenir solucionat avui aquestes cases, encara la tinc que sé que la conseqüència de les històries que em havien explicat a mi, que si el foc, que si m'hi han tirat foc, que si va ser fulano, que va ser mengano, que jo avui em sembla que estan igual encara. Llavors també encara era més problema viure allí, bastant més. Sense carretera, sense telèfon. És que és molt pesat aquí. Allí no hi havia ni màquines, ni carros, ni res. Tota base de càrrega i braços.
al 9 telèfon. Si era urgent, havia de baixar una persona a avisar-lo. Molts tenien una bicicleta allí d'una aquella borda, doncs agafaven la bicicleta en un moment eren esterri. I llavors el metge pujava a peu a Arreu. Veies que allí no hi havia futur, no. I llavors van anar deteriorant com tothom, no? Com tots els joves van anar marxant, uns cap aquí, altres cap allà. La meva mare va dir, aquí a casa no foteu res. I mira, el meu germà va marxar el primer, les meves germanes van marxar també, i després vaig marxar jo, i van quedar tots dos sols. Vam decidir una mica per problemes de salut, perquè el meu pare va tindre problemes de cor i allà no podia viure. No podia fer el pagès allà perquè era tot dur i ell no podia fer aquella feina i llavors havia de ser la solució marxar d'allí. Aquell dia sí, me'n recordo quan vam baixar com si fos avui, mira, que es van tancar aquí. Sí, allò sí. Ens va fer pena perquè has passat la vida amb ells i has viscut també gràcies a ells i aleshores que et veus perdut. Allò de dir, doncs no queda res. Quan l'any 1981 la família Golet va deixar el poble, Arreu va quedar completament deshabitat. I aleshores va començar l'expoli, el robo i els saqueig. Els anys que n'hi havia ningú, la gent pujaven, si es quedava alguna casa, s'ho arrossegaven tot. Parlar dels hippies, del mateix país, després s'ha anat sapiguent que eren els del mateix país que hi anaven a mirar el que se podien emportar i feu malbé. Moltes persones havien ocupat Arreu en tots aquells anys d'abandonament. Quan a la tardor de 1994, un grup de joves, il·lusionats per viure en aquell poble abandonat, hi van arribar. El que volien era anar a un lloc on poder fer la vida d'estar en contacte amb la natura, poder ser el més autosuficients possibles i, fer vida de pagès, de camp, de tenir animals, horts. Això era la nostra idea. Quan vam arribar a Arreu vam veure que tot això d'alguna manera es complia. Hi havia aigua, hi havia terres i hi havia molt bona predisposició per part d'alguns propietaris a deixar-nos a les cases i que nosaltres poguéssim fer el nostre projecte de vida. I això ens va engrescar molt. I vam parlar amb la Maria de la Casa Nadal i ella ens va oferir, ens va deixar casa seva. A Rosendo li va semblar que sí, tu cuida casa, i no te'n vull pas cobrar res. El fet que el poble estés abandonat i no tingués carretera va facilitar a aquells joves una certa entesa amb alguns propietaris, que els hi van deixar la casa a canvi de que la vigilessin i cuidessin el poble. Què passa? La vida allà és molt dura, psicològicament i físicament. És molt dura. Tens que anar a comprar qualsevol cosa, l'has de pujar a l'esquena. Tens que anar a treballar, igual a pistes d'esquí, surts de nit. Baixa tota la nevada, baixa pels prats, treu el cotxe de sota la neu, condueix fins a Espot o fins a on vagis. Treballa, torna, tens animals, tens que pujar a l'esquena des de la bombona de butano, el blat de moro pels animals o el menjar que li donis. Clar, això és una vida molt dura. I al final, un va marxar cap a Barcelona, un altre va marxar per una altra vall de per allà del Pallars i jo vaig quedar allà. Jo volia viure allà de totes. La meva il·lusió era reconstruir la Florentina, de que vingués més gent a repoblar aquell poble, de tirar cap endavant. És un poble maquíssim, es mereix continuar la vida. I les coses no sempre sortien com volia,
Lo d'aconseguir estalviar per agafar gent que m'ajudés a pujar el material i arreglar les cases, això no sortia mai. Més els inconvenients de viure sola, a la muntanya, que la gent es pensa que pot dir-te el que pensa, comencen un amb tonteries, que si ets una dona sola, que si fas aquí, que si fas allà, que si tens un gat, que si no tens no sé què. Bueno, jo ja aguantava perquè m'agrada molt. Jo em sentia tota plena de força, plena de vida, i cap endavant. Anava a Arreu i li deixava fer llenya pel cantó del darrere de casa, dels trossos que són nostres, i pots tallar els arbres que vulguis, no vagis a fer llenya allà lluny, i la tens aquí a prop, me la deixa fer i la fe. I sempre, i com pots estar aquí sol, xerrau, molt simpàtica. Diu, però mira, estic a gust, dic, però sol aquí en un poble, dic, jo és que no m'hi quedaria. I no, ella m'és contenta. La relació amb la gent de la zona, molt bona. Jo enamorada. Enamorada de la Maria de la Borda de Joan. Em va ajudar moltíssim aquella dona, l'Hermenegildo també. Sempre m'apoyaven i m'ajudaven en tot. Em deien, oi, però busca't un home que tingui una borda o que tingui alguna cosa. I així jo no vull cap home, jo vull viure la meva vida i no em cal ningú per fer les coses. Amb la Maria de Casanadal també molt bona relació, una dona per mi increïble i em caia molt bé. Sense elles dues jo no hagués pogut viure ja aquests meravellosos 4 anys, segur. N'hi va estar de gent, van tenir animals, però bueno, posar una estufa allà en una habitació i fer un forat enllosat, pues no és el que s'ha de fer. Llavors, arreglar les coses no. Tampoc teníem tants recursos de poder pujar el material que calia per arreglar allò. Llavors venia una altra ventada, una altra nevada, i després de les nevades la cosa una altra vegada s'havia espatllat, sinó per un costat, per un altre. Llavors, clar, jo, en aquell sentit, era molt petita per tot allò que havia que arreglar. Molt petita. L'any 1998, quan la Demon continuava perseguint el seu somni que li permetés continuar vivint a Arreu, una notícia la va fer despertar de cop. Els mitjans de comunicació anunciaven que Baqueira havia iniciat un projecte d'ampliació de les seves pistes cap a la vall d'Arreu i portaria la carretera al poble. El projecte i la conseqüent polèmica que es va ocasionar entre els propietaris d'Arreu, partidaris de l'ampliació i les organitzacions ecologistes que s'hi oposaven, va crear un gran enrenou per tota la vall i va afectar greument la seva vida a Arreu. La gent llavors va començar a pensar que allò era un minador. Allò es podria vendre per molts calés, qui tenia una casa allà era, no sé, i van començar també les amenaces. Que em fotrien fora, que allò no era casa meva, que jo allà no pintava res. I clar, viure així tampoc és vida. També vaig patir assetjament per part d'homes, això ho tinc a dir, que em trucaven per la nit, fent trucades molestes. M'havien matat un gos. Això ja són coses sèries. És gent que no li interessa que estiguis ahí i faran el que sigui per fotre fora. Per una raó o per una altra, al final ja estava farta i un dia vaig tenir un gran ensurt i vaig dir, al pròxim ensurt d'aquesta mida, potser tinc que fer alguna cosa seriós i no sé si valia la pena arribar a un grau tan violent de tenir que defensar la teva vida. Vaig posar-ho tot en una balança, em vaig trencar el cor perquè jo no volia deixar Arreu. Vaig tancar la porta i vaig marxar amb la roba i poc més i vaig deixar la casa muntada. Va quedar tot allà. Tot el meu esforç de 4 anys va quedar allà. Finalment, l'any 2006, la Unió Europea va denegar l'ampliació de Baqueira cap a la vall d'Arreu. Els joves ja havien marxat, la carretera no s'havia fet i el poble va quedar novament deshabitat.
Després de més de 20 anys d'absolut abandonament, la insistència d'alguns veïns i els canvis en les formes de vida al Pirineu estaven a punt de fer possible la construcció de la desitjada carretera al poble d'Àrreu. Cada vegada que hi havia un nou ajuntament, els veïns d'Àrreu van vindre a dir la carretera com ho farem? No el podíem agafar des de l'Ajuntament un projecte d'aquesta envergadura ni trobàvem ajuts per aconseguir-ho. Però llavors vam fer la proposta de que bé, una carretera no podia ser, però una pista d'accés, que amb un jeep, amb un tot terreny poguessis arribar, sí. Aquesta finca no correspondrà a Àrreu. O sigui que si s'hi volgués negar, jo crec que mai l'haguessin pogut esforçar a fer-la. Però el que passa és que, clar, no han parat de punxar, jo ja sé si aquí, i anar punxant la punxa fins al que han alcançat, aquest sí. Els anys hi són, no sé els anys que hi podem pujar, però almenys poder dir, arribem a Àrreu, mos ha calgut pujar a peu. Quan no val això, Un dia, que si no hi ha allò, no hi aniré més. I si hi ha la carretera encara hi podria anar algun dia. Si hagués sigut que mos haguessin tocat una mica tots, potser ells també eren els més perjudicats, però al veure que els altres cedíem, doncs, potser hagueren cedit. Si ho mirem bé, és veritat. Jo ara quasi aquí ho faig per companyies als meus fills, però si no, no hi tinc apreci. Me'n van fer veure massa. De vegades penso, mira que no pugui tenir carretera per la seva culpa. Però per un altre costat penso, i tu què hagueres fet? És que no ho saps, no ho saps. O sigui, el fet de fer la carretera no vol dir que aquí, vinga, va, anem a construir, anem a fer aquí, vivendes o hotels o xalets o... No. Jo crec que la gent el que volen és recuperar casa seva. Jo crec que sí, que la gent faran. Recuperar Sant Cerni, refer aquests camins. Amb esperança que el poble torni a tenir vida.